Els pressupostos de la Generalitat per aquest any 2023 el que fan és fer palès, és consolidar tota aquesta feina que hem fet durant aquest mandat. La lluita per aquestes inversions tan necessàries per Tarragona tenen ja partida pressupostària i segur que es veuen reflectides. Això vol dir, pel pròxim mandat, molta inversió i molta feina per a la gent de Tarragona. Els pressupostos de la Generalitat inclouen partides plurianuals que es desenvoluparan pels pròxims anys. Això vol dir que l'Hospital Joan XXIII rebrà una inversió de gairebé 778 milions d'euros, que el Fòrum de la Justícia tindrà una inversió de 76 milions d'euros, l'Alberg Juvenil i de Formació de la Ciutat de Repòs i Vacances una inversió de 13,4 milions d'euros. També tindrà una inversió de 32,6 milions d'euros per la planta de valorització energètica, per adequar-la i modernitzar-la. 5 milions per la creació d'un centre de descarbonització de la indústria química i cimentera de Catalunya que s'ubicarà a Tarragona. Gairebé 8 milions d'euros fins al 2025 per reformar i ampliar el parc de bombers de Tarragona. Uns pressupostos que també tenen partides per tirar endavant l'ampliació del Cap de la Granja, el nou institut a Rabassar de Llevant o la renaturalització de la Riera de la Mora. Per últim, partides per actualitzar edificis com l'Institut Antoni Martí Franquès i també alguns edificis del campus Catalunya de la URB. En definitiva, una gran satisfacció perquè tota la feina feta per aquest Ajuntament per impulsar Tarragona endavant té partida pressupostària.